Dos quarts de vuit del matí, tota la brigada de jardineria a punt per sortir a treballar. Però primer, reunió per distribuir les tasques entre els treballadors del Viver de Bell-lloc, una fundació que promou el creixement personal i la inclusió social de persones amb discapacitat intel·lectual. Una d'elles és en Roger Mir, té síndrome de Down i és responsable d'una de les zones de parcs i places de Cardedeu. Va aparèixer aquí, no tenia experiència laboral, i la veritat és que ens ha sorprès molt a tots, ha tingut una evolució molt, molt bona. És un dels nois que realment pots confiar-hi perquè et deixa tot com una patena. El dijous, el divendres, el sisó. Deixem papers, paperots, mesures. Ja fa 6 anys que hi treballa i en tot aquest temps ha millorat des de la seva psicomotricitat fina a les mans, que li permet obrir les bosses d'escombraries, fins a la seva comunicació verbal i no verbal. Avui en dia encara el tabú sobre trastorns com la síndrome de Down està molt present. Són persones com una com altres i escolta, i tenen unes habilitats que a vegades et deixen molt parat, donen moltes vegades moltes lliçons. El Viver de Bell-lloc dona l'oportunitat a persones com en Roger de sentir-se realitzat i normalitzar la seva vida.